Bona tarda. L'Ajuntament celebrarà aquest dijous una doble sessió plenària, el ple ordinari del mes d'octubre i l'extraordinari per aprovar les ordenances municipals per al 2015. A l'ordinari hi haurà 5 propostes de resolució i 6 d'acord de la Junta de Portaveus. Seguretat ciutadana, neteja i 9N seran alguns dels temes a tractar. Pel que fa a l'àmbit de participació ciutadana, el president de l'Associació de Veïns del barri de Montserrat exposarà les actuacions que l'entitat està duent a terme per fer front a la crisi. Ampliem detalls després de conèixer la resta del més destacat d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. L'Ajuntament obre el diàleg social sobre les obres de mútua a Vallparadís. L'aprovació dels expedients necessaris per tirar endavant el projecte estava prevista pel ple d'octubre. Els cinemes Tinesa de Parc Vallès celebren des d'aquest dilluns i fins dimecres la Festa del Cinema. La iniciativa permet veure pel·lícules d'estrena per 2 euros amb 90 cèntims. El cinema Catalunya s'hi afegeix dimecres. Canal Terrassa estrena el capítol Fet a la ciutat de la sèrie A prop, més que mai, sobre el voluntariat de Creu Roja. Aquest dilluns s'ha presentat al Catalunya el capítol que mostra els punts de suport a les famílies. Com dèiem, aquest dijous l'Ajuntament acollirà la celebració de 2 plens. El primer és extraordinari i ha de servir per aprovar les ordenances i impostos per a l'any que ve. El segon, l'ordinari, començarà amb la presa de possessió del càrrec de la nova regidora de Convergència i Unió, Maria Gràcia Escàbia i Ruiz, que substitueix el buit deixat per Josep Rull. L'Ajuntament viurà una doble sessió plenària el proper dijous. El ple ordinari, que se celebra normalment el darrer dijous de cada mes, s'afegirà al ple extraordinari per aprovar les ordenances municipals per al 2015. L'habitual reunió en junta dels portaveus municipals ha servit per avançar les línies d'aquest debat econòmic i també per presentar els temes a tractar en la sessió ordinària. Hi haurà 5 propostes de resolució i 6 propostes d'acord de junta de portaveus. A més, el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha participat en la reunió per exposar als portaveus el codi ètic que redactarà l'Ajuntament per a càrrecs electes, treballadors, empreses i entitats. Aquest tema comptaria amb l'acord de totes les forces i es tractarà el ple en forma de proposta de resolució presentada pel grup socialista. Pel que fa a les altres mocions, el Partit Popular proposarà desenvolupar i implantar a Terrassa el servei del botó vermell, una aplicació per a dispositius de telefonia mòbil amb caràcter gratuït per als comerciants que ja s'ha posat en marxa a Badalona. L'objectiu és millorar les seves condicions de seguretat, permetent avisar de manera discreta a la policia municipal en cas de perill. Convergència i Unió presentarà 3 propostes de resolució. D'una banda, demanarà el suport actiu de l'Ajuntament al procés participatiu del 9 de novembre i que prepari ja les eines i els dispositius per fer-ho possible. De l'altra, rebutjarà el projecte de pressupostos generals de l'Estat per a 2015 per considerar-los centralistes, antisocials i amb una inversió per a Catalunya i Terrassa molt per sota de les seves necessitats. La tercera moció fa referència a la neteja de les zones de contenidors i demana elaborar en un termini màxim de 3 mesos un estudi intern de la situació actual. Pel que fa a l'àmbit de participació ciutadana, el president de l'Associació de Veïns del barri de Montserrat exposarà al ple les actuacions que l'entitat està duent a terme per fer front a la crisi. I un dels temes que s'havia d'aprovar en aquest ple ordinari d'octubre era l'inici de les obres de mútua al Parc de Vallparadís, és a dir, el trasllat de consultes externes a la nova estació, la construcció d'una passera sota el pont i l'ampliació d'urgències. Davant les crítiques d'algunes entitats, com la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, la FAP, o la Plataforma de Defensa de la Sanitat Pública, l'equip de govern obre un diàleg amb ells per escoltar i valorar les seves opinions. L'Ajuntament de Terrassa i Mútua estan treballant per adequar el calendari de l'aprovació del projecte de l'entitat sanitària a l'entorn del Parc de Vallparadís per poder recollir les diverses sensibilitats ciutadanes al voltant d'aquesta actuació. L'aprovació dels expedients necessaris per iniciar les obres estava prevista pel ple ordinari d'octubre, que se celebrarà aquest dijous, però el consistori de comú acord amb Mútua de Terrassa ha decidit obrir primer un diàleg amb els col·lectius i entitats ciutadanes que han expressat opinions contràries al projecte. Amb aquest diàleg es pretén avaluar conjuntament la veritable magnitud del projecte per trobar l'equilibri entre les necessitats ciutadanes i la inversió prevista.
Recordem que el projecte de mútua inclou l'ampliació del servei d'urgències, el trasllat de les consultes externes a l'edifici de l'estació de ferrocarrils i la construcció d'una passera de vianants per comunicar els dos equipaments. En els propers dies, l'entitat sanitària i el consistori es reuniran amb les entitats que han presentat al·legacions amb l'objectiu de posar en comú la informació i els punts de vista sobre el projecte i canalitzar les inquietuds que hi pugui haver. La previsió és que el desembre es portin a ple per la seva aprovació definitiva el conveni regulador i concessió administrativa d'espais i també els expedients de l'ampliació del servei d'urgències i el trasllat de les consultes externes per la seva aprovació inicial. En el cas de la modificació del POUM, l'Ajuntament ha de fer l'aprovació provisional i la Generalitat la definitiva. Us expliquem que un motorista va morir divendres a la nit després de col·lisionar a la carretera de Montcada a l'alçada de la rotonda amb la carretera de Sabadell. En el mateix accident, en el qual no s'hi va veure implicat cap altre vehicle, també va resultar ferida de gravetat la passatgera que viatjava en la motocicleta. La policia municipal va rebre l'avís de l'accident minuts abans de les 10 de la nit. Els agents desplaçats a la zona van confirmar que una de les persones accidentades no es movia. Amb l'arribada de les ambulàncies es va confirmar que l'home que conduïa la motocicleta va resultar mort. S'alertava també, a més, de la gravetat de les ferides de la passatgera, per la qual cosa va ser traslladada a Mútua Universitària de Terrassa, on continua ingressada a l'UCI en estat crític com a conseqüència d'un cop cranial molt fort. Fins al 30 d'octubre, centenars d'alumnes de l'etapa de primària aprenen seguretat viària en una classe teòrica i pràctica, tot plegat per conèixer els principals senyals de trànsit i aprendre a comportar-se com a conductors i com a vianants en un circuit de cars. Aquest és l'objectiu de la caravana d'educació viària que s'ha instal·lat a la Plaça Nova. Prop de 500 alumnes de 7 escoles participaran en la segona edició de la caravana d'educació viària. La Fundació MAFRE, en col·laboració amb l'Ajuntament, ha instal·lat a la Plaça Nova per segon any consecutiu aquesta activitat que té com a principal objectiu promoure comportaments i actituds responsables en seguretat viària. Com a les autoescoles, els alumnes han fet primer una classe teòrica, on han conegut els principals senyals de trànsit i després la part pràctica, com a vianants i com a conductors. Les escoles Delta i el Bisbat d'Ègara han estrenat el circuit de cars i l'aula de teòrica. Em servirà per quan sigui gran, si conduir millor i saber millor les senyals i així no tindré més accidents. La caravana estarà instal·lada fins al dia 30 d'octubre, però aquest dimarts l'ha visitat la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. Penso que és una manera d'educar, d'ensenyar i de fer pedagogia en els nous conductors que tindrem d'aquí uns quants anys, no? També saber com s'han de comportar com a vianants. És importantíssim que tinguin clar que han de creuar pels llocs que han de creuar, intentar, amb l'objectiu final, que és evitar la sinistralitat, no? Els accidents que pugui haver-hi a la via pública. Perquè els nanos, sobretot a aquestes edats, 10-12 anys, comencen a anar sols a casa, han de saber creuar, han de saber si han de mirar a l'esquerra, a la dreta, buscar un pas de vianants, un semàfor, i per nosaltres és molt important com a futurs conductors i actuals vianants que tinguin una bona educació. La caravana d'educació viària és una activitat gratuïta dirigida a escolars d'entre 10 i 12 anys que recorrerà diferents ciutats d'Espanya i Portugal impartint formació de seguretat viària a més de 20.000 alumnes. Segons l'últim estudi de la Fundació MAFRE, un 43,3% dels escolars encara té conductes de risc en relació al trànsit. És a dir, que alguna vegada ha creuat un carrer per un pas de zebra sense mirar, per un lloc sense semàfor o amb el semàfor en vermell quan no venia cap cotxe. Aquest dilluns s'ha fet el lliurament dels premis del sorteig que el Banc de Sang i Teixits de Mútua de Terrassa va organitzar entre els donants que van participar a la seva marató el passat cap de setmana. Josep Valenzuela ha estat el guanyador del tercer premi, un petit quadre de l'artista Josep Aliart. Li ha lliurat el premi el president del Centre Cultural El Social, Felip Alòsegui. Alòsegui també ha fet entrega del segon premi, un quadre gran del mateix artista, a Antonio Pavón. El sopar o esmorzar per a dues persones a l'hotel La Mola ha anat a parar a mans de la donant Carolina Requena. El premi l'ha lliurat la directora de Recursos Humans de l'hotel, Sandra Colomina. Durant l'acte també ha estat present la doctora adjunta del Banc de Sang, Isabel González.
Us parlem de l'experiència de dos homes que van decidir ser donants de medul·la òssia arran del cas de dos nens que pateixen una malaltia genètica. Aquestes dues persones van endegar una campanya per internet i les xarxes socials per tal de sensibilitzar la societat de la importància de ser donant de moll de l'os. En Dani Mora i l'Ignasi Figueres són consultors informàtics i socis d'un projecte empresarial. A la vegada, tots dos són donants de medul·la òssia, arran del cas dels fills d'uns amics comuns, ara amb 5 i 7 anys, que pateixen una anèmia de Fanconi, una malaltia genètica. Conscients que els nens només es poden curar amb un trasplantament de moll de l'os, en Dani i l'Ignasi es van fer donants i van iniciar una campanya per internet i les xarxes socials que està tenint molt bon resultat. L'índex de donacions a Espanya és molt més baixa que en altres països d'Europa, com Alemanya. Ara estem important la majoria de les donacions d'altres països, però és molt, molt important que hi hagi proximitat genètica. Un pacient de Terrassa té moltes més probabilitats de trobar un donant entre la base de dades propera per la barreja genètica, tots estem emparentats i per la proximitat genètica, que d'un pacient alemany. De tota manera, encara estem important molt moll de l'os d'Alemanya. Fer-se donant de moll de l'os és molt senzill i en cas de materialitzar-se la donació, el risc és mínim. N'hi ha prou amb una petita extracció de sang quan anem a donar sang o retornar amb una mostra de saliva, un kit que t'envia alguna de les organitzacions que gestionen les donacions, com DKMS o la Fundació Carreras. En aquest sentit, en Dani lamenta que en general no s'informa als donants de sang de la possibilitat de fer-se també donants de moll de l'os. Hi ha gent que té por perquè es confon molts cops el moll de l'os amb la medul·la òssia. Jo també potser tenia la idea de que per ser donant de moll de l'os m'havien de fer una punció a la columna vertebral i això em podria deixar, no sé, doncs, paralític, però no, no és el cas. El moll de l'os s'extreu filtrant la sang o fent una punció a la cadera, però mai res pròxim a la medul·la espinal. I entre els mites i la manca d'informació, crec que potser per això estem a la cua en nombre de donants. Dos anys després de detectar-se la seva malaltia, els germans Anna i Raül, que ara viuen a Madrid, encara no han trobat un donant compatible amb el seu ADN. Mentrestant, la seva malaltia va evolucionant. Per això, tant en Dani com l'Ignasi conviden qualsevol persona sana de 18 a 55 anys a fer-se donant de medul·la òssia. La seva campanya es pot seguir a través d'internet i la xarxa social de Facebook. I canviant de tema, la fàbrica ibèrica Altavoces, ubicada a Vacarisses, ha decidit retirar l'expedient de regulació d'ocupació d'extinció de contractes que pensava realitzar a partir d'aquest mes de novembre. L'ERO afectava 79 dels 114 llocs de treball, la majoria dones. L'empresa al·legava causes econòmiques per adoptar aquesta dràstica mesura, però els sindicats sospitaven que la intenció de l'empresa era deslocalitzar gran part de la producció i portar-la a Hongria. Divendres era l'últim dia de negociació abans de l'aplicació de l'expedient. Durant la trobada a Inspecció de Treball, la direcció de l'empresa va comunicar al Comitè de Treballadors que retirava l'ERO. Fins ara no hi havia hagut cap apropament entre les parts. La delegació sindical dels treballadors havia amenaçat de denunciar al jutjat l'ERO i de mantenir les mobilitzacions. L'empresa, propietat d'un grup italià, no ha donat explicacions ni tampoc els motius de la retirada. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest matí de dimarts la projecció del documental Història d'un futur. L'audiovisual explica les experiències de persones que van viure la Guerra Civil Espanyola. Història d'un futur és obra de Marc Clarió. A través de diverses entrevistes, el documental proposa una reflexió al conjunt de la ciutadania sobre el futur de Catalunya com a estat independent des del punt de vista de persones d'edat avançada. Entre d'altres entrevistats, en aquest documental hi apareix la terrassenca recentment desapareguda Maria Dolors Duó Castella. Aquesta activitat està organitzada per l'Associació de Gent Gran del Districte Segon de Terrassa i ha comptat amb la presència de la regidora Lluïsa Melgares. Us parlem tot seguit del 7è art del cinema. El públic està responent a la Festa del Cinema que durant 3 dies, de dilluns a dimecres, permet veure estrenes per 2,90 euros. El Cinema Catalunya del carrer Sant Pere s'adherirà demà a aquesta promoció tan ben valorada pels espectadors.
Els cinemes Cinesa Parc Vallès han celebrat aquest dilluns, però també ho faran aquest dimarts i dimecres, una nova edició de la Festa del Cinema, que permet veure pel·lícules d'estrena per 2,90 €. Més de 2.500 sales de tot l'Estat, una vuitantena a Catalunya, s'han adherit a la iniciativa de les patronals del sector, a la qual ja s'han acreditat més d'un 1,5 milió de persones. Durant 3 dies el públic pot veure, per només 2,90 € films com Ninja Turtles, Perdida o La Entrega, o cintes espanyoles com Torrente 5, La Isla Mínima o Lassa i Zabala, entre d'altres. El Cinema Catalunya del carrer Sant Pere s'adherirà dimecres a aquesta promoció tan ben valorada pels espectadors. Ja sabem com està el tema econòmic i el treball en el país. La gent, el cinema és bastant car i penso que està molt bé que es faci això. Home, sí, més que res per fomentar la cultura, no? El tema cultural, que trobo que és molt important. Hi ha molta gent que, bueno, això també, els preus del cine, sobretot, cada cop estan més alts, han pujat moltíssim. Això ajuda que la gent puguem anar al cine, que anem entre setmana també, que normalment no hi anem, sempre hi anem els caps de setmana. Ens ajuntem molta gent. Sí, ara amb aquestes iniciatives ja es veu que la gent ve més cops al cinema, més ja amb... i això repercuteix en tothom, això fa que la gent es descarregui menys pel·lícules i crec que és millor per tothom. Per poder veure cinema a bon preu cal omplir un formulari de registre a la web www.fiestadelcine.com. Després es rebrà una acreditació que caldrà omplir per comprar les entrades. Una de les novetats d'aquesta edició és que es pot aconseguir l'acreditació per 10 persones amb un sol correu electrònic. El passat mes d'abril, en l'última promoció de la Festa del Cinema, 1,8 milions de persones van anar a les sales de cine, un 15% més que l'anterior edició. I us parlem ara tot seguit d'aquesta casa. Canal Terrassa Vallès emetrà aquest dimecres el capítol De prop més que mai, de Creu Roja Terrassa. Dilluns es presentava al Cinema Catalunya el capítol produït per Canal Terrassa i que se centra en els punts de suport a les famílies. A la sèrie hi han participat 12 televisions locals i 13 assemblees de Creu Roja. Canal Terrassa estrena aquesta setmana el seu capítol de la sèrie documental A prop més que mai sobre la tasca social del voluntariat de la Creu Roja, un programa que ha produït la xarxa de comunicació local. Aquest dilluns s'ha presentat al Cinema Catalunya el capítol Fet a Terrassa, que se centra en els punts de suport a les famílies. A la presentació s'ha conegut el testimoni dels usuaris i dels voluntaris terrassencs. Tant des de la Societat Municipal de Comunicació com de la Creu Roja, es destaca la col·laboració que millora la difusió de la tasca social. Jo penso que aquest tipus de col·laboracions entre les entitats solidàries, en aquest cas, i, com nosaltres, una societat pública de comunicació, ha de ser molt estreta perquè entre tots puguem mostrar allò que els voluntaris, milers i milers de voluntaris a tota Catalunya, fan per intentar ajudar la gent que més ho necessita en aquest moment de crisi. I encantats de poder donar a conèixer la tasca que fan els nostres voluntaris i professionals i que pugui arribar als ciutadans i coneguin quina és la problemàtica i quin és el desenvolupament de les activitats que fem per ajudar les famílies que ho estan passant malament. Aquesta és la primera vegada que dues entitats com Creu Roja i la xarxa de televisions impulsen un projecte cooperatiu d'aquestes característiques. A la sèrie hi han participat 12 televisions locals i 13 assemblees de Creu Roja amb uns 70 testimonis i més de 150 hores de rodatge. L'objectiu de la sèrie, d'uns 10 minuts per capítol, és mostrar els efectes de la crisi a la societat i valorar el treball dels 19.000 voluntaris de Creu Roja en el conjunt del país. Els 13 episodis de prop més que mai s'emeten des de l'1 d'octubre fins al 24 de desembre per les diferents televisions locals. Aquest dimecres Canal Terrassa emet el capítol realitzat a Terrassa a 9:15. Tots els capítols es podran consultar al web xiptv.cat. Tot i que el documental tracta... El primer cicle de cultura medieval de Terrassa continua en aquest darrer trimestre de l'any amb noves propostes, amb les quals es vol posar a l'abast de tots els públics la possibilitat d'apropar-se
també a tots els àmbits de la cultura de l'edat mitjana. Després de la pausa estival, el cicle reprenia l'activitat aquest octubre coincidint amb les Jornades Europees del Patrimoni que es feien el primer cap de setmana amb l'accent posat en el patrimoni medieval. Una de les activitats destacades ha estat la que s'ha fet aquest dimarts a la tarda a la Biblioteca Central de Terrassa. Ha estat la lectura dramatitzada del Somni, de Bernat Metge, amb la participació de Joan Pera i Ferran Frauca sota la direcció de Carles Canut i amb guió de Miquel Pujador. El primer cicle de cultura medieval és una iniciativa de l'Ajuntament a través del Museu de Terrassa i la BCT Xarxa. Quan parli amb aquesta veu que fa exacte... Comencem els esports parlant de futbol. Excel·lent jornada per als equips terrassencs de la segona catalana. La penya San Pedro ha derrotat el Sant Quirze per 1-0. El Sant Lorenzo ha guanyat a domicili el Lliçà de Vall per 0-3, mentre que el Sant Cristòbal ha golejat per 4-0 el Sabadell Nord. El conjunt parroquial no ha tingut problemes per desfer-se dels sabadellencs en el partit més complet de la temporada. A la mitja hora de joc, Andreu ha avançat els de Quique Castro, tot i que la victòria no s'ha encarrilat fins al segon temps. Pablo, en el minut 65, ha fet el 2-0. I en el tram final han arribat els dos últims gols. Felipe, en el 86, i Arjona, en temps afegit, han signat el tercer i el quart gol per als parroquials, que es mantenen a la part alta de la classificació. El Sant Cristòbal és segon amb 17 punts. Dos menys en té la penya San Pedro, cinquè a la taula, mentre que el Sant Lorenzo ocupa la desena posició amb 10 punts. Menys sort ha tingut la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa en partit corresponent a la vuitena jornada de la Divisió d'Honor Juvenil. Els de José Alcaraz no han passat de l'empat a un amb el San Francisco, un rival directe en la lluita per la permanència. Els agrencs han vist com el conjunt mallorquí s'ha avançat els dos minuts amb un gol de Salva. La primera part del Jabaquí ha estat molt fluixa i no ha reaccionat fins a la segona part. Pablo, als 6 minuts de la represa, ha establert la igualada i el mateix jugador ha tingut l'oportunitat de donar els 3 punts al seu equip des del punt de penal. El davanter, però, ha fallat la pena màxima a només 20 minuts per al final. El Jabaquí, doncs, suma el seu quart empat consecutiu. Els terrassencs ocupen la desena posició amb 7 punts a només un dels llocs de descens. Si diumenge al matí el primer equip juvenil del Jabaquí disputava el seu partit de Lliga, a la tarda el club agrenc feia la presentació oficial de tots els equips per a la temporada 2014-2015. I com és habitual, per donar cabuda als 650 jugadors que té aquest any l'entitat, ho ha fet a les pistes municipals de Can Jofresa. Aquesta temporada, la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa compta amb 48 equips. Des dels més petits, la categoria de debutants, passant pel prebenjamí, benjamí, alevi, infantil, cadet i juvenil. A la presentació han assistit el regidor d'Esports, Alfredo Vega, així com representants de la resta de grups municipals de l'Ajuntament i el delegat de la Federació Catalana de Futbol a Terrassa i Sabadell, Albert Montull. Facilita l'equilibri, perquè com a éssers humans... Deixem el futbol, parlem ara de waterpolo. Victòria clara per al Club Natació Terrassa a Madrid davant el Concepción, a qui va guanyar per 6-16. Un triomf que, combinat amb la derrota del Canoe, dona el primer lloc als de Dani Nart. En canvi, l'equip femení de natació va perdre 10-7 amb el Sant Andreu. Una mala primera meitat va penalitzar i molt les agarenques. El Club Natació Terrassa ha sumat la segona derrota a la divisió d'honor femenina de waterpolo després de perdre aquest dissabte per 10-7 a la piscina del Sant Andreu. La permissivitat defensiva de les agarenques ha estat clau en aquest partit. El gol d'Alba Sánchez, que equilibrava el que havia aconseguit minuts abans Noelia Mora, ha estat un miratge. A partir de llavors, parcial de 6-1 per les barcelonines que han encarrilat la victòria. Helena Lloret, autora de la meitat dels gols del seu equip, ha estat tot un malson per al natació, que el descans perdia per 7-2. Les agarenques han reaccionat a la represa, sobretot en l'aspecte defensiu, ja que només han encaixat 3 gols en els dos últims quarts. En atac, Gemma Gutés, Raquel Roldán, Maria Cifuentes i Sánchez han aconseguit maquillar el marcador, però sense opcions de la victòria. Hem pagat potser els dos primers quarts, on elles ens fan uns parcials de 3-1 i de 4-1, amb una defensa que no ha estat del tot bé per nostra. L'hem corregit a la meitat del partit, hem vist que ens ha funcionat. De fet, entre la tercera i la quarta part encaixem només 3 gols. Això vol dir que el treball de totes elles, no de la portera, sinó de la defensa,
defensa ha estat molt bo i aquesta era la línia amb la que havíem d'haver començat el partit. El Club Natació Terrassa ocupa la 8a posició amb 3 punts. El dissabte 8 de novembre, quan es reprengui la Lliga, el conjunt de Xavi Pérez rebrà la visita del segon, el Mediterrani, que ha guanyat els 3 partits disputats fins ara. El derbi local de bàsquet se'l va endur per la mínima al Natació, que guanyava de només un punt al Sant Pere en un final molt emocionant. Estem parlant de bàsquet. Amb aquest triomf, el Natació suma 4 victòries consecutives. Per la seva banda, l'Esfèric va fer un bon partit, però va perdre a casa amb el Badalonès. Derbi vibrant i apassionant el que s'ha viscut aquest diumenge al vespre entre el Sant Pere Solmania i el Club Natació Terrassa Bricomart en un casal ple a vessar. Al final, la victòria ha recaigut en el conjunt de Jordi Associats per un punt de diferència, 50-51, en un partit on les defenses s'han imposat clarament als atacs. El Natació ha estat més encertat de cara a cistella en els primers minuts, tot el contrari que l'equip de Rubén Leiva, que ha estat erràtic en el tir de camp i, sobretot, des de la línia de tir lliure. Tot i això, els visitants només guanyaven de 4 punts, 24-28, al descans. L'encert en el tir exterior del Natació ha estat clau en el seu triomf. Ha obert una escletxa de prop de 10 punts en el tercer quart, però el Sant Pere no ha llançat la tovallola i sempre s'ha mantingut molt a prop en el marcador. Fins i tot ha disposat d'una última acció que ha acabat en cistella, però els àrbitres han assenyalat que s'havia esgotat el temps. És la quarta victòria consecutiva del Club Natació Terrassa, que puja fins a la quarta posició. En canvi, el Sant Pere veu aturada la seva ratxa de 3 triomfs seguits. Per la seva banda, l'Esfèric ha fet un bon partit contra el líder, el Badalonès, però ha acabat perdent per 80-84. I en bàsquet femení, la G Terrassa queia derrotada davant el GIEC de Girona. Un tercer quart en baixa anotació va ser decisiu a la derrota de l'equip agarenc. A la primera catalana, la jornada ens deixa la victòria del Natació i la derrota de la JetB. La Joventut Esportiva Terrassa ha sumat aquest diumenge la quarta derrota a la Copa Catalunya Femenina. Ha estat al pavelló de Can Jofresa contra el GIEC per 42-47. Un partit on l'equip de Jordi Segura ha anat clarament de més a menys contra un rival directe a la lluita per mantenir la categoria. Les baixes anotacions en atac i les facilitats en el rebot ofensiu han esdevingut claus en la derrota garenca. Tot i això, la JET ha dominat els 2 primers quarts i el descans ha marxat 4 punts per sobre en el marcador, 24-20. Ha estat en el tercer període quan les terrassenques han anat perdent la seva eficiència en atac davant d'un rival molt més regular ofensivament i consistent en defensa. La JET només ha fet 5 punts i a partir de llavors les gironines han dominat la situació. Ràpidament el GIEC ha agafat un còmode avantatge que ha mantingut fins al final. L'equip de Segura ocupa la 8a posició del seu grup, amb un balanç de 2 victòries i 4 derrotes. A la primera catalana, sort diversa per als equips agarencs. Al Natació, Instituts Odontològics ha guanyat per 59-47 el Premià, mentre que la JetB ha caigut amb el Sant Nicolau per 38-76. Doncs bé, amb la informació de bàsquet, amb la informació dels esports, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'aquest dimarts. A reveure.